900 ens explica la història d'un pianista excepcional que neix en un vaixell que a principis del segle passat feia la ruta entre Europa i Amèrica. Ell és un nadó que l'abandonen en aquest vaixell, és fill d'immigrants i el deixen damunt d'un piano de cua al saló de ball de primera classe, pensant-se que algun milionari el trobarà i serà feliç tota la seva vida. Lluny d'això no es torna milionari, però sí pianista. La llegenda diu el pianista més gran de l'oceà. Ladies and gentlemen, senyores i senyors, benvinguts a aquest vaixell, aquesta ciutat flotant que sembla en tot i a per tot el Titanic, on es va com una bola al billar de l'oceà. Tac! 6 dies, 7 hores, 47 minuts i cloc, dins el forat. New York! També 900 ens parla de la llibertat de viure i de morir d'una manera determinada. És un retrat social de l'època, de principis del segle passat, el 1900, aquelles rutes que feien entre Europa i Amèrica, milionaris, immigrants, etc. És un tema molt actual, molt ocorrent. Algú en algun lloc li va parlar d'en 900. Li havia dit alguna cosa com aquell és el més gran, el pianista més gran que has tocat mai al món. Jerry Rolls Morton tenia mal caràcter, tots ho sabien, va dir, però com voleu que toqui bé un que no tenia els santíssims collons de baixar d'un vaixell de merda? És un viatge musical, també m'agrada dir així, no? Un viatge musical ens parla sobre aquest estil de música que va revolucionar el segle passat, com pot ser el jazz, el blues, Dixie, ragtime. Semblava que tot el cotó de tots els negres del món fos allà i que ella el recollís amb aquelles notes. Per Déu, per deixar-hi l'ànima. Bé, la posada en escena el que tenia molt clar és que havia de ser algun auster, bonic. Havíem de transportar l'espectador amb un vaixell de principis del segle passat i sobretot la part musical, a nivell d'instruments, el saxo, el piano, que té una importància vital en aquest espectacle. Ens envoltem una banda de 4 músics amb un estil molt potent, molt directe. Sandro Baricco és autor d'aquesta història, 900. Baricco és mundialment conegut per la seva obra Seda. Té un tipus d'escriptura molt descriptiva, també és molt poètic i els seus personatges també són molt vitals i molt romàntics. Es va posar davant d'en 900, li va posar la cigarreta perfecta amb tota la seva cendra i va dir «Et toca, mariner». 900 s'ho estava passant bé. Se'n va anar cap al piano i va fer la cosa més estúpida que podia haver fet. Va tocar Vuelve, Papito. Aquí, en aquesta companyia, sempre s'ha fet de tot. Sí que és cert que ens hem especialitzat molt amb l'humor. És un tipus de llenguatge amb el que em sento molt còmode. De fet, aquesta proposta, 900, fa 20 anys que la vam fer. L'hem recuperat una mica per celebrar els 20 anys de la companyia. 900, tu has estat algun cop a París? No. I doncs? Bé, sí què, París? Podies pensar que era boig. Però quan algú t'explica amb extraordinària exactitud l'olor que se sent a Batham Street a l'estiu just quan s'acaba de ploure, no pots pensar que estigui boig per la única i estúpida raó que ell a Batham Street no hi hagi estat mai. A nosaltres ens agrada fer un tipus d'espectacle multidisciplinar, barrejar conceptes, idees, el mim, el clown, molt d'humor, evidentment, la música, la projecció, l'imatge, teatre d'objectes, etc. Tot amb l'objectiu d'arribar a un públic que surti content, commogut, il·lusionat. La tenia una bona història. Ell era la seva bona història. Tremenda, bonica. Tal com era la música, quan al mig de l'oceà tocava el piano màgic en Danny Woodman, Teddy Rimon, 1900, el pianista més gran